El swing. Una paraula, un sentiment, ni de blancs, ni de negres, ni d'esquerres, ni de dretes, senzillament, swing. Un gronxar-se, una oscil·lació, un balanceig, una manera subtil de moure el cos. Una molló. El swing, nascut a Amèrica, presumiat a Europa. Swing. Swing, aquella sensació que genera certa música que convida a ballar, a moure's, a remenar el cos, a deixar-se anar. Nova York, anys 30, segle XX, l'era del swing. Hi ha alegria, joventut, hi ha músics, festes, balls, grans orquestes, hi ha glamour, hi ha joc, hi ha whisky, hi ha dones, hi ha homes, hi ha gànster, contrabando, metralletes, dinamita, i l'ambient alguna cosa, un moviment, un balanceig, el swing. Un home crida que és el rei del món, un altre plora perquè ho ha perdut tot. Tens esperances, de novetats, de dies curts i de vespres llargs. De músics de jazz que juguen a cartes, de dones que fumen, de cine, de màgia. Benny Goodman, Louis Armstrong, Glenn Miller, Duke Ellington, Tom Buddy, Herman. I de sobte, travessant el cel, un nou invent, un balanceig, un moviment, una molló. El swing.